Sí. Para sol,
d'abril. Es compliran 6 mesos de l'empresonament del president d'Òmnium, Jordi Cuixart, i de l'expresident de la... Perquè ens sentin des d'allà, des de Soto del Real. Avui tenim amb nosaltres el gran Roger Mas, que ens interpretarà la cançó Jordi. Hola, tu. Endavant, Roger. Adéu, Jesús. Mentre caminava la boira d'hivern, de bon matí els camps d'home aquí, vaig sentir d'una dona lament, esplenint i fent el seu Jordi, penjaran en Jordi una corda de cor, que pot ser que desarregada, que saci ser per la contrada, per valls i muntanyes sense reforç, que val que ni dita per arribar a temps al vapor, a implorar per la seva vida. En Jordi no rupa mai tan sols per a mi un fruit o una flotada, que saci cèdrols al post d'un vell i els banquer per la contrada. Solveu els seus llavis, solveu els seus somriure, no té 20 anys encara, és innocent com el cant d'un ocell. Jutge li digué, bona dona, em sap greu, no hi haurà pas clemència, i ara marxem, res no hi podeu fer. La llei va dictar sentència, i així penjarà en Jordi amb una corda de foc, que poc ser res ara parla, que saci ser saci cèdrols al post del rei i els van dir per a la contrada. Bon dia a tots. Els que són a la presó sortiran, els que són a l'exili tornaran, ells no guanyaran mai i, com deia Pujols, un dia el tindrem tot pagat. Visca la terra! Per regalar al Jordi Cuixart i al Jordi Sánchez aquesta meravellosa cançó. Però no són només els Jordis, són l'Oriol Junqueras, en Quim Forn, la Dolors Bassa, la Carme Forcadell, en Jordi Turull, en Josep Rull i en Raül Romeva. Jordis, Oriol, Quim, Josep, Carme, Dolors, Raül, us trobem a casa! Ciutadans anònims. Cada vegada som més els que defensem que cal donar una
solució democràtica al conflicte i preservar la convivència i la cohesió social. Avui, organitzant aquesta mobilització a través de l'espai Democràcia i Convivència, comptem amb la presència de les següents entitats. SOS Racisme, Plataforma Pro Seleccions Catalanes, Súmate, Fundipau, Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, Unió de Federacions Esportives de Catalunya, Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural, Unió de Pagesos, Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya, Comissions Obreres de Catalunya, Unió General de Treballadors de Catalunya, la FEDE, Federació d'Associacions de Mares i Pares de Catalunya, Comissió per la Dignitat, Siemen, Aula del Tercer Sector Social, Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, Plataforma per la Llengua, Federació de Patinatge de Catalunya, Sindicat de Periodistes de Catalunya, Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, Fundació Catalana de l'Esplai, Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, Associació d'Editors en Llengua Catalana i Centre Excursionista de Catalunya. Moltes gràcies a totes i a tots. Condemnat per la vaga general del 29 de març de 2012 a 50 dies de presó preventiva. El Quim, la Natàlia i l'Ismael ens llegiran el manifest de les entitats que conformen l'espai Democràcia i Convivència, convocants de la manifestació d'avui. Així no farem per res. Bon dia. Bé, us passo a llegir el manifest. Manifest d'Espai Democràcia i Convivència. Pels drets i les llibertats. Per la democràcia i la cohesió social. Us volem a casa. L'Espai Democràcia i Convivència som una plataforma que fou refundada el passat 12 de març de 2008 a partir de la Taula per la Democràcia, creada el 27 de setembre de 2017 per agrupar organitzacions socials, sindicals i patronals de la societat civil, amb l'objectiu de vertebrar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes, els drets fonamentals, la democràcia i el dret a decidir del poble català. Les entitats sindicals i organitzacions de la societat catalana que conformem l'espai Democràcia i Convivència defensem i compartim els següents valors. 1. Ens aplega la necessitat de donar una resposta unitària en defensa de les institucions catalanes. Els drets fonamentals, el dret que té el poble català a decidir el seu futur polític i la democràcia. Manifestem la preocupació per la vulneració dels drets fonamentals i les llibertats democràtiques i la polarització social produïda en l'actual situació del país. 3. Ens constituïm en un espai plural i unitari per defensar les institucions de Catalunya i els drets i llibertats fonamentals dels ciutadans i les ciutadanes i la cohesió social. 4. Considerem que els problemes polítics han de tenir una resposta política i no repressiva, i per això demanem a les institucions catalanes de l'Estat i europees a cercar formes i espais de promoure el diàleg i la negociació política.
5. Fem una crida a la societat catalana a respondre d'una manera pacífica i ferma en defensa de les institucions, del respecte a la diversitat del país, dels drets fonamentals a favor del diàleg. I 6. Ens comprometem a respondre de manera coordinada davant de qualsevol acció que concorri als drets fonamentals i a treballar per la convivència, la cohesió social i el diàleg. Davant d'aquests fets, no descartem cap forma pacífica de mobilització i resposta de país. En aquest sentit, reiterem que les mesures aprovades pel Senat i el govern espanyol en aplicació de l'article 155 han representat la destitució del govern de la Generalitat de Catalunya, escollit democràticament el passat 27 de setembre de 2015, i la intervenció de les institucions catalanes. Denunciem que, malgrat la celebració de les noves eleccions el passat 21 de desembre de 2017, forçada per part del govern espanyol en aplicació de l'article 155 i l'elecció del nou Parlament, que va obrir la 12a legislatura, no ha suposat la fi de la intervenció de les institucions catalanes. És necessari que de forma urgent, sense ingerències polítiques o jurídiques, s'elegeixi president de la Generalitat de Catalunya com a expressió de la voluntat majoritària dels representants escollits a les eleccions. Constituir un nou govern que pugui exercir de forma plena les seves competències i restablir el normal funcionament de totes les institucions de la Generalitat de Catalunya. L'Espai Democràcia i Convivència declara el nostre ferm compromís amb les institucions escollides democràticament el passat 21 de desembre de 2017. I reafirmem que els conflictes polítics s'han de resoldre políticament per la via de la negociació i el diàleg. Cal donar una solució democràtica al conflicte i preservar la convivència i la cohesió social. Denunciem que la intervenció de les institucions catalanes d'autogovern no només té conseqüències polítiques, sinó que afecta greument a la vida de les persones al paralitzar actuacions que serveixen per fer front a les greus conseqüències que es deriven de les desigualtats socials. És un atac directe a la democràcia i als nostres drets fonamentals. L'Espai Democràcia i Convivència continuem defensant l'autogovern de Catalunya, així com les institucions catalanes i a les persones escollides democràticament per exercir la representació dels interessos generals del conjunt de la ciutadania de Catalunya. Sota els principis de l'acció no violenta, la defensa dels drets humans i la preservació de la cohesió social. Demanem el retorn de la normalitat democràtica i emplacem a les institucions i organitzacions polítiques i socials a establir ponts d'entesa des del respecte i la diversitat i pluralitat de la societat catalana. Rebutgem la judicialització de la política. Entenem que les querelles, detencions i l'establiment de la presó preventiva sota les acusacions de rebel·lió, sedició, malversació i altres delictes contra el govern, la mesa del Parlament, altres càrrecs electes del Parlament de la primera legislatura, no són el camí per resoldre cap problema, sinó més aviat per agreujar la situació. De la mateixa manera, trobem d'una extrema gravetat que es persegueixi per terrorisme, rebel·lió i sedició a ciutadans i ciutadanes que han expressat la seva oposició a aquesta situació d'excepcionalitat política i social, ja que les actuacions de protesta que s'han dut a terme s'han fet sota els principis de l'acció no violenta. Aquest tipus de decisions no fan més que polaritzar encara més la societat. La justícia ha de respectar el compliment de les resolucions judicials dels tribunals i organismes internacionals respecte als drets fonamentals, civils, socials i polítics de les persones i de les institucions de Catalunya. Així mateix, manifestem la nostra preocupació davant la investigació o condemnes contra persones, artistes, sindicalistes i activistes socials per accions o opinions que constitueixen un lliure exercici de la llibertat d'expressió i de manifestació. Així mateix, condemnem els atacs violents feixistes produïts a Catalunya i a d'altres bandes de l'Estat espanyol i les manifestacions de violència feixista
expressades des de diferents espais, xarxes socials i mitjans de comunicació que només fan catiar l'odi i la divisió. També rebutgem qualsevol actuació d'intolerància envers organitzacions o persones pels seus posicionaments o opinions. Quan es compleixen 6 mesos de l'entrada en presó preventiva dels presidents d'Òmnium i de l'ANC, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, i també estan a la presó preventiva el vicepresident Oriol Junqueras i els consellers Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Raül Robeva, Dolors Bassa i la presidenta Carme Forcadell, denunciem la utilització abusiva i desproporcionada de l'aplicació del Codi Penal i de la presó preventiva que trenca el principi de legalitat. Exigim la llibertat de tots i totes les dirigents polítics i social i el retorn dels exilats, i volem fer-los arribar a la nostra força i solidaritat. Pels drets i les llibertats, per la convivència i la cohesió social, us volem a casa! Gràcies, Quim, Natàlia i Ismael. A continuació, la Paula Giberga, de La Folie, ens interpretarà On vas, del Lluís Llach.
Gràcies. A l'Andreu, que és qui l'ha acompanyat a la guitarra. Tot seguit, cridem a l'escenari a la Txell Bonet, companya d'en Jordi Cuixart, i a l'Oriol Sánchez, fill d'en Jordi Sánchez, que vindrà acompanyat també de Susana Barreda, companya de Jordi Sánchez. Sortiran també. Les paraules d'en Jordi Cuixart. Avui tornem a demostrar un cop més la capacitat del poble català en la seva diversitat d'unir-se en els moments difícils, en moments d'injustícia, però també d'esperança. D'injustícia per la deriva autoritària d'un estat cada cop més aïllat internacionalment, d'una presó provisional injustificada i d'una suspensió sense precedents de l'autogovern de Catalunya. Però també d'esperança en la gent, en els ciutadans, en tots vosaltres, que sou l'autèntic motor de lluita per la democràcia i per la llibertat. Esperança en la dignitat insubornable de la societat catalana i esperança en un futur sense renúncies per ningú. Unitat, dignitat, coratge, i jo afegeixo, i amor, que ens l'esteu demostrant. I visca Catalunya! I el Jordi Sánchez. Exigim la llibertat de tots i totes les dirigents polítics i socials i volem fer-los arribar la nostra força i solidaritat. Us volem a casa! I ara demanem a la companyia elèctrica d'Arma que pugi a l'escenari, sisplau. Que ens han convocat avui i a totes les que ens han acompanyat, sisplau, un fort aplaudiment.
amb l'elèctrica d'arma. Estan muntant, em diuen. Encara munten, encara munten. No sona. A veure si no sona. Ens interpretaran "La gent vol viure en pau". Sí. Cridem ben fort, a veure si els jutges ho senten. Llibertat, presos polítics! Més fort! Molt bé! Sí, molt bé. Tornaria a parlar amargament de tanta guerra. Parlaria a tothom dels gemecs del mar. Cap on sigui que giro l'ull i per tot on miro veig la mateixa colla de porcs putinejant el món i fent destrossa. Sí, la gent vol viure en pau i a quatre desgraciats no els dona la gana. Senyors que maneu tant, si escopiu el cel us caurà la si pixeu contra el vent, us mullareu les cames. Tornaria a parlar tendrament d'aquesta terra. Parlaria a tothom del seu alè constant.
Resistir és vèncer, com estimar voldria dir sempre compartir. Visca Catalunya!